Anècdotes n'hi ha moltes, des d'això que us deia abans, de les parelles que s'han creat al tren, els treballadors dels grans magatzems que plegaven a les 10 de la nit i per fer temps per arribar a Terrassa es muntaven la seva timba, però també hi ha una cosa que em va sorprendre molt, un viatge un dia anant a estudiar a Barcelona, el que és entre Mirasol i les Planes, que és un lloc que hi ha molts revolts, la via fa molts revolts, tot d'un plegat, amb un tren de tercera que tenia els seients de fusta, ben polida, ben llisa, doncs en un revolt d'aquests una persona estava asseguda al canto, arran de passadís, me la vaig veure asseguda al mig del passadís, que amb un cop de tren havia caigut sense ella tenir-ne cap intenció de deixar-se anar. Aquella època